Descobrim la Vall del Corb, territori de grans monestirs. Estem al monestir de Santa Maria de Vallbona, en aquest poble de Vallbona de les Monges. És un monestir cistercenc, nascut en el segle XII. El cister fou una orde francesa que va néixer a Citeaux el 1098, el primer monestir cistercenc, i aquí hi ha una petita representació en aquesta comunitat femenina d'aquesta orde. Aquest monestir és molt curiós, aquest claustre, amb quatre galeries, cada galeria d'un segle diferent. Estem a la galeria del segle XIII. Jo crec que és de les... Bueno, cadascuna és molt bonica, té les seves peculiaritats i originalitats, però amb aquests òculs que hi ha aquí, en aquestes arcades romàniques a sobre, és bonic, doncs, segons quina època de l'any es projecta la claror del sol en la posta, en aquesta paret d'aquí, i si no al matí, quan els germanes ens llevem ben d'hora per anar a la pregària de matines, doncs es projecta la llum de la lluna també en aquesta paret. A la del segle XIII, la següent ala seria la del nord, la gòtica, del segle XIV, i l'última ala, del segle XV, es torna a recuperar una mica el romànic, perquè de fet l'arquitectura cistercenca, la base arquitectònica és el romànic. Poques formes, poques decoracions, simplicitat, austeritat, i aquí una miqueta és el que es veu. Al monestir hi ha el claustre, en el qual al voltant del claustre hi ha les diferents dependències monacals, entre elles, bueno, hi ha l'església, que les germanes hi anem cada dia 7 cops al dia, a fer l'ofici diví, la pregària quotidiana. També el claustre està voltat per l'hostatgeria, que és molt típic l'acolliment en els monestirs cistercencs, l'acolliment de l'hoste, del pelegrí, el refectori, que seria el nostre menjador, és el lloc on ens refem materialment i espiritualment. Una peculiaritat d'aquest monestir és que des de fa 2 anys i mig aproximadament hem pogut exposar finalment a l'antic dormidor comú, en aquesta gran sala gòtica del segle XV, hem exposat la farmàcia medieval, amb tot l'instrumental d'apotecaria, pots de vidre, pots de farmàcia, morters, balances... Tot això el visitant ho pot contemplar en aquest espai museïtzat amb uns audiovisuals, penso, fets amb gust i gràcia, i que el visitant jo crec que ho disfruta quan ho veu.